i tornem de nou per a tota la comunitat valenciana així en la Marina de València per a viure uns dels moments més esperats, el que serà esta mascleta vertical de Ricardo Cavaller, que dispararà una i més gràcies a Amstel. Així estem al costat d'Emilio Pacho. Molt bona nit, Emilio, estem de nou així expectant. Molt bona nit, Loren. Què tal? Molt bona nit, salutacions. Bé, hem tingut uns problemetes perquè estàvem a altre punt de la Marina de València per contar a tota la gent que ens està seguint tota l'actualitat i totes les emocions que estàvem passant, però bé, està pleníssim, la Marina podríem dir que està completa i no teníem una bona senyal de cobertura, aleshores, bé, us han deixat a vosaltres, a Núria i a tu, al cap de pantalla d'aquesta retransmissió, i ara hi ha moltíssimes ganes que comenci ja aquesta mascleta tan especial que ens ha preparat Ricasa. Clar que sí, doncs per a tot el món que acaba d'enxufar ara mateix la televisió, diem que ja ha sonat el primer tro d'avís i estem, així com ha dit abans Emilio, de gom a gom esta Marina, i avui tenim que dir que per el vent s'ha tingut que baixar ixa grua que disparava la mascleta vertical. I s'ha gruabaixat, però hem parlat amb Ricardo Cavaller i en les seues declaracions mos ha dit que se va disparar tot i té unes... Ja amagat a la mànega. Segon avís, ja ho tenim. Estem a punt. Estem a punt, s'apaguen les llums, Loren. A uns segons, la gent ja tot expectant, enxufen els seus mòbils i atenció perquè anem a viure un espectacle únic, Emilio. Sí, la veritat és que tenim moltíssimes ganes. Ricardo i el seu equip cuiden moltíssim aquest tipus d'espectacle. I el té preparadíssim, la gent ja està xiulant, està ansiosa, i la Fallera Major a punt. La Fallera Major, que està ja en aquest tercer avís i ja has començat.
Ricardo Caballero. Una vegada més, ha fet tremolar València, Ricardo. L'enhorabona, Ricardo, i a tot el seu equip, que malgrat els inconvenients, ens han oferit un verdader espectacle, Loren. Quina meravella, els pèls de punta. Impressionant, quina sintonia, com ha anat a poc decorant-se, com ha anat de menys a més, sense parar, increixendo, omplint tot el cel de la Marina de València, omplint-lo de colors, omplint-lo de pólvora, però sobretot fent aquesta unió musical entre la pólvora, el cel i les mans de Ricardo. Una vegada més, n'hi ha que felicitar a Ricardo Caballer d'aquest autèntic espectacle. Anem a aprofitar ara per a fer una xicoteta pausa d'uns segons i tornem de seguida, perquè així no se n'anem. Levante Televisió, la televisió de les falles.